Soc Andreu Rius, president de l'Agrícola Sant Isidre de la Fatarella. Principalment hi ha dos vessants com a empresa agrària. Elaborem i transformem els productes agraris dels nostres socis i impulsem la seva comercialització. I en la vessant d'empresa de serveis donem prestació a tota una sèrie de necessitats que pot utilitzar el nostre poble. Supermercats, gasoils, fitosanitaris, planters, verdura. Elaborem 2 olis verge extra, arbequí i empeltre, olives de taula, arbequines i empeltre, patés d'oliva, vi 100% garnatxa blanca, llenguanisses a l'oli i de la manera més natural envasem avellanes i ametlles en closca. A la Fatarella, consum local.